Senyors diputats i diputades, avui les Corts tenen una bona oportunitat. Fer un posicionament clar en defensa de l'ús de la nostra llengua en la nostra administració. Avui també el grup popular té una bona oportunitat. Rectificar les infames paraules del conseller Vela fa dues setmanes quan es va cobrir de glòria afirmant que el valencià no s'aprèn a l'escola ni a l'administració sinó en la família i en el carrer. I és veritat, diuen vostès. També haurien de rectificar aquests aplaudiments enfervorits que vostès li van donar a aquell que posa en dubte que el futur de la nostra llengua necessita de l'ensenyament i del recolzament de l'administració, perquè si no es quedarà, com vostès volen, reduïda a un reducte folclòric. I per això el grup d'Esquerra Unida presenta una moció que entenem hauria de ser aprovada per tots els grups. No imaginem els motius pels quals es poguera rebutjar. És una moció que té quatre punts en la part dispositiva. El primer punt demana el desenvolupament d'un pla que ja està aprovat pel Consell. Un pla del propi Consell. El segon punt, que es faci un seguiment i una rendició de comptes d'aquest pla. El tercer, allò que el propi pla diu que és una necessitat i que fins ara no existeix, un estudi sobre l'ús del valencià a l'administració, un estudi rigorós, amb base estadística, i també sobre la demanda real o latent que els ciutadans i les ciutadanes tenen sobre el valencià a l'administració. I el quart punt demana que totes les publicacions i tota la documentació oficial de la Generalitat estiga en la nostra llengua pròpia. És una cosa que també diu el pla aprovat en novembre de 2010. Per tant, la proposta, el que demana, està inclòs en aquest pla que vostès aprovaren i presentaren i que no estan complint. Aquest és el problema, que no estan complint-lo. Però tot està en el pla. Van a ser vostès capaços de votar en contra d'una moció que demana el compliment del seu propi pla? El senyor Malueda diu que sí. Per tant, van a ser vostès incapaços d'avantposar la llengua sobre els seus interessos partidistes. És increïble, però pel que s'avança, cert. I després de la intervenció del conseller d'Hisenda i Administració Pública, el senyor Vela, fa dues setmanes, no ens estranya. Perquè el conseller no va respondre a cap de les meues preguntes. En aquell moment li vas preguntar quin seguiment s'està fent del pla, si s'estan duent a terme totes les mesures, si hi ha alguna avaluació dels resultats, i el que va demostrar és un grandíssim desconeixement d'aquest pla de foment del coneixement i de l'ús del valencià en l'administració de la Generalitat, un pla de la seva conselleria que jo vaig haver d'explicar-li pràcticament. I tornaré a fer-ho, perquè no m'importa, perquè em sembla un tema important. Aquest pla planteja un mòdul de formació en valencià previ a l'accés a la funció pública, equivalent al grau elemental de la Junta Qualificadora, per a nosaltres insuficient, però que no s'està fent. Un pla anual de formació genèrica i especialitzada en valencià per als funcionaris i funcionàries de l'administració. I no sabem si s'està fent, més enllà del que se feia abans. El foment de l'activitat formativa a través de cursos en valencià, no de valencià, sinó en valencià, i no s'estan fent. La valoració del coneixement del valencià en la carrera professional, no hi ha carrera professional reconeguda, malgrat aquell acord que es va firmar. Una campanya de sensibilització, que no s'està fent. La universalització del SALT, no tenim notícia. Formació online, desconeguda. Atenció telefònica, no tenim dades. Sistemes d'informació que permeten conèixer el nivell d'utilització del valencià, no n'hi han. El propi pla en el seu diagnòstic deia que no hi havien, però que es comprometia a ficar-los en marxa. I fins al moment han passat 10 mesos i no han fet res. I per últim, el pla diu que es fomenta la utilització del valencià en l'activitat administrativa, és a dir, en els documents oficials, en els procediments administratius i fins i tot utilitzant una figura que, com deia jo, venia copiada o com a mínim inspirada en una realitat social molt valuosa, que era la del voluntariat en valencià, en aquest cas, tutorització del valencià. S'ha fet alguna cosa? Res de res. Per tant, portem una moció que el que fa és donar coneixement de que no s'està complint un pla aprovat pel Consell, en el seu moment publicitat, un pla necessari, insuficient, però un xicotet pas endavant, demanant que es complisca.
El conseller en aquell moment sols va ser capaç de llegir-me dades sobre coneixement del valencià, dades que estan incloses en aquest pla que jo ja coneixia. Dades que, per altra banda, refuten la seva tesi. Perquè en aquestes dades el que es constata que són les generacions més joves, aquelles que tenen més domini de la llengua pròpia. I per què serà? Perquè el parlen més al carrer? Perquè el parlen més en la família? No serà perquè l'han estudiat en l'escola? No serà perquè insuficient el treball que es puga fer des de l'administració, insuficient, insistisc, almenys té algun efecte? Doncs si és insuficient, fem que siga suficient. I el que haurien de fer aquestes corts seria complir la seva funció de control al govern, per part de tots els grups, també del grup que recolza el govern. I si el govern no està complint amb allò que s'ha compromès, per favor, autocrítica, i demanem-li que ho faci. És per a nosaltres molt important. Espera que per a la resta de grups també. Estic convençut que anem a tindre els vots dels grups de l'oposició i pregaria una explicació de per què no des del grup del govern. O és que a cas no sembla important aquesta qüestió? O millor dir, que no els importa el valencià. Per a nosaltres, per a Esquerra Unida, és una qüestió molt important. I la Generalitat Valenciana té la responsabilitat de remoure els obstacles per a fer possible que es respecten els drets lingüístics de totes les persones i, particularment, d'assegurar que l'administració autonòmica siga capaç d'atendre els ciutadans i les ciutadanes en valencià i usar aquesta llengua amb normalitat en els diferents procediments administratius. Una qüestió bàsica que marca la llei, la nostra i la llei estatal. I, per tant, portem així aquest debat, portem així aquesta moció a l'espera d'un plantejament raonable per part de tots els grups, començant pel de govern. Els ho torno a dir, la formació, aquesta formació que és la seva taula de salvació, l'única cosa que es poden agafar per a justificar la seva nul·la acció, és condició necessària, però no suficient per a garantir l'ús de la llengua en l'administració. Hem de canviar l'ecosistema administratiu. Hem de garantir que el valencià estigui al mateix nivell que el castellà, perquè les dues són llengües oficials. I el valencià és la nostra llengua pròpia, l'element fonamental que tenim, com a identitat cultural del nostre poble. I, per tant, esperem un plantejament, com dia, mesurat, responsable, polític, però no partidista, de la resta de grups per a recolzar aquesta moció. Gràcies. Companys, senyor Blanco, la moció que vostè presenta demostra la preocupació del seu grup polític per a l'ús del valencià. El que no anem a donar-li la raó és dir que el grup municipal popular no ens importa la nostra llengua, perquè som els únics que defensem la llengua valenciana en aquest hemicicle. Vostès defenen altra cosa, poden defensar tal volta el català. Nosaltres som els únics que defensem el valencià. Mire, mentre a vostè li preocupa, nosaltres ens ocupem del foment i de l'ús del valencià en l'administració. Prova del que li dic és, al llarg del govern del Partit Popular, 16 anys, quan han avançat en formació, en coneixement, en educació i, sobretot, la referència que fa vostè al pla de foment de coneixement i ús del valencià en l'administració. S'ha la data d'aquest pla? S'ha la data? 6 de novembre de 2010. Sap que encara no ha passat ni siquiera un any? Sap que des d'abril ja s'ha posat en marxa aquest pla? Ja s'han fet? Vaig a donar-li. Vostè vol dades. Jo vaig a dir-li dades. Formació en valencià en general. Formació valenciana especialitzar en àrees de l'administració com puga ser informàtica, sanitat, administratiu, justícia, medicina, professorat. Llisc el pla que vostè reflexa en la seva moció. Reconeix que l'objectiu d'aquest pla, i ho diu vostè, no jo, és
fomentar el coneixement i l'ús del valencià com a mitjà i vehicle de comunicació, etc. I reconeix que per a posar en marxa el pla estan portant-se a terme cursos en valencià, en formació. Vostè vol dades? Jo li dono les dades. Mire si diu que no s'ha fet res, que en abril, després de novembre, els mesos raonables per posar en marxa la llei, s'ha posat cursos presencials, se n'han fet, de 8 cursos de 166 hores, 160 participants, d'abril a juliol, perquè les dades que jo li dono és el primer semestre. La resta tindrà que esperar. Cursos online, 70 hores, 1.091 participants, el 73% dels funcionaris tenen coneixement de l'elemental i el mitjà de valencià, 7 de cada 10. Nosaltres valorem a l'accés de la carrera judicial el valencià al coneixement i és, suposa la promoció professional i vertical aquest coneixement. Aquesta política, mentre vostès el que volen és no reconeixen, nosaltres la posem en valor, perquè aposta i demostra que el Consell aposta per el foment i l'ús del valencià, que hem donat un pas endavant important, encara que li dolga reconèixer-ho, en la normalització de l'ús del valencià en l'administració. I per últim, felicitar-nos perquè estem en el bon camí, en el camí que ha pres la Generalitat Valenciana des que governa el Partit Popular. La nostra política està contribuint a la normalització, a l'utilització de la llengua en l'administració, creant un avanç i un creixement sense exclusió, senyor Blanco, amb llibertat, amb igualtat, que significa equitat, que significa no discriminar. No anem a defensar el que vostès volen, que és la imposició. No existeix cap de prohibició per a ningú per expressar-se en la nostra llengua. Cap de prohibició. S'expressen en valencià tant els ciutadans com els funcionaris qui volen, on volen i quan volen. Cap de prohibició. Però li dic més, és que nosaltres respetem el que vostès no volen respectar. I és que n'hi ha funcionaris que per circumstàncies històriques no tenen coneixement del valencià, no saben escriure o expressar-se o fer documents. Què vol que fem en aquests funcionaris? Les discriminem? Què és el que busquen vostès? Les arrumbem? No les respectem? Això, mentre governa el Partit Popular, no sols no anem a recolzar-lo, sinó que no anem a consentir-li-ho. Moltes gràcies, senyora Parra. Vaig a tractar de prendre-me en calma, perquè la intervenció de la representant del Partit Popular m'ha deixat bocabadat. No sé si ho entén, lo de bocabadat. Jo, el primer que estava pensant és que teníem un fet històric. I era que, per primera vegada, des que jo soc diputat almenys, en un debat el Partit Popular no recorria al victimisme, al finançament de l'Estat, dels 5 milions, perquè és el que justifica qualsevol posició. I quan ja pensava que avui no podríem parlar en el tema del valencià sobre el victimisme de la política financera, està l'anticatalanisme, que és l'altra de les obsessions del Partit Popular. Miren vostès, per a promocionar, per a defensar la llengua, el primer és que cal conèixer-la i reconèixer-la i no inventar-se el que no és ni històric, ni acadèmic, ni de sentit comú. Vostè m'ha parlat així de dades i jo crec que no té però ni idea del que està parlant i no sé qui li ha escrit el discurs. Resulta que jo li parlo d'un pla que vostè m'ensenya, jo li l'ensenyo també, com li el vaig ensenyar al conseller, Pla de Foment i Coneixement de l'Ús del Valencià a l'Administració de la Generalitat. Però en el pla diu àmbit d'aplicació, i diu àmbit d'aplicació el que està inclòs en la mesa sectorial de funció pública i en el segon conveni col·lectiu del personal de la Generalitat. I aquest àmbit d'aplicació fa referència a l'administració del Consell, però no a l'administració de justícia, ni a l'administració educativa, ni a l'administració sanitària. Per tant, quan vostè em diu que s'han fet cursos en medicina, en professorat i en justícia, no sé a qui li han donat aquests cursos, perquè aquest pla
mai de la vida pot incorporar cursos de medicina. No? El cas és que me diu vostè que s'han fet 8 cursos i han participat 160 persones i jo quasi me caig de l'escó. D'abril a juliol, com vostè diu, 160 persones han fet un curs en valencià. Menys mal, si tenim 20.000 persones que treballen en l'administració del Consell i s'han fet 160, a aquest passet arribarem molt lluny. Per altra banda, li torne a recordar, no es tracta de conèixer el valencià, sinó de poder utilitzar-ho, d'haver d'utilitzar-ho. I vostè ha dit, no, que la gent el parle qui vol, quan vol i on vol. I el ciutadà i la ciutadana, que també té dret a parlar-lo i a ser atès en valencià, si es troba un funcionari que, com vostè diu, no vol, o en aquest moment no li ve bé, o no vol d'aquesta manera, què passa? On estan els seus drets? Reconeguts en la llei 30/92, en la llei d'ús i ensenyament, en l'Estatut d'Autonomia, que vostès se passen pel forro. Valoració del valencià en la carrera horitzontal i vertical. Motiu suficient per a que vostè dimitisca ara mateix d'Xescó i abandone esta institució. Una carrera professional que no s'ha complit, una carrera professional que és un acord firmat amb els sindicats el 20 de febrer de l'any 2008. I aquest acord després es reflectia en este pla, però vostè desconeix, no li ho han contat, que el seu Consell ha decidit que aquesta carrera no se fiqui en marxa, que és la reivindicació dels funcionaris i les funcionaris i dels sindicats. I per tant és impossible que s'estiga valorant en la carrera perquè no n'hi ha carrera. I ni pretenem imposar, ni com vostè diu, discriminar a ningú. El que volem és que es parle i s'escriga el valencià en l'administració. I per això, el que entenem és que caldria el requisit lingüístic. I vaig a respondre a algunes de les observacions de representants dels altres grups. Efectivament, jo no em conforme amb l'aplicació del pla. El que pensava jo és que el Partit Popular no podria votar en contra del seu propi pla i per això portava aquesta moció. Si ho arriba a saber, jo presente la proposta d'Esquerra Unida, que és la proposta del requisit lingüístic per a llocs de l'administració pública. La proposta que està en vigor en les Illes Balears, en Catalunya, els territoris que comparteixen la nostra llengua i que també està en vigor en altres territoris de l'Estat que tenen llengua pròpia. Ara bé, pensava que podíem traure una moció per unanimitat. No me conforme en este pla, però tampoc en la llei d'ús i ensenyament, que fa 28 anys que va ser aprovada i que no ha garantit l'ús del valencià en l'administració tampoc. I sa llei, en quant a l'administració pública, no s'ha quedat més que en les bones intencions. I el govern del Partit Socialista, durant tants anys, tampoc va ser capaç d'aconseguir la normalitat. Per tant, requisit. Efectivament, les dades les vaig donar jo en l'altre debat. N'hi ha en total 220 llocs de treball sobre 17.189 en l'administració del Consell amb el requisit de valencià. Però si llevem el nivell elemental, que no sé a qui li pot donar confiança, són 93, el 0,6%. Per tant, nosaltres anem a demanar el requisit lingüístic, com el demanarem en la tramitació de la llei de funció pública valenciana i com, malauradament, no va ser aprovat. Moltes gràcies, senyor Blanco. Mire, la seva interpel·lació, al igual que a fer avui, vostè fa referència a que hem de fer i establir els mateixos requisits que a altres comunitats autònomes. Està referint-se a Catalunya i Illes Balears. Donar-li les gràcies per no dir país i ser respectuós en l'Estatut de la Comunitat Valenciana que reconeix que som comunitat i no país. Doncs bé, vostè diu que es deu posar un requisit lingüístic a l'accés de la funció pública i a les llocs de treball d'atenció al públic. Vostè sap la barbaritat que diu? Vostè sap la barbaritat que diu? Mire, en Catalunya que facin el que vulguin. Nosaltres ens sentim orgullosos de ser valencians, de tindre una llengua pròpia, no com vostè diu, que vostè diu que compartim llengua, no. O una de dos, o és que en Catalunya i en Mallorca parlen el valencià, que tal volta és el que passa. Mire, la diferència és que nosaltres
No estem acomplexats, com li passa a vostès, a tots els d'aquesta ala, de l'esquerra. Vostès estan acomplexats dels catalans, nosaltres no. Nosaltres ni compartim la llengua amb ells, ni les maneres, ni som radicals com són ells. Per això ells imposen requisits i nosaltres no volem, i per això no anem a donar-li la raó. Mire, nosaltres en la Comunitat Valenciana no estem supeditats al que facin altres comunitats, i menys Catalunya, ni lingüísticament, ni políticament, ni culturalment, perquè el poble valencià tenim uns arrels, tenim uns signes d'identitat tan valiosos que no ens considerem obligats a fer el que fan els altres. I si ells imposen requisits, nosaltres no anem a fer-lo, perquè creguem en el dret a l'accés de la funció pública sense discriminacions. Atenent, senyor Blanco, algo tan senzill com és la igualtat d'oportunitats i valorant, com així s'ha dit, la capacitat i el mèrit. Amb igualtat, senyor Blanco, vostè a una persona que no sàpia parlar o escriure en valencià no pot negar-li que es presente a l'accés de la funció pública, perquè està discriminant-lo, no està respectant-lo. I nosaltres el valorem, valorem aquest coneixement a l'hora d'opositar, i molt, li diria jo, però això de requisito sine qua non per poder accedir, així on estem? Així on estem? Què fem dels funcionaris que ara formen part de la funció de l'administració perquè han guanyat la seva plaça i no saben escriure valencià o ni el parle? Què fem? Les acompanyem? Les arrumbem? Les enviem a l'atur, que és el que saben fer molt bé la resta, altres partits? Enviar a l'atur, Andrés, l'atur, al paro. Vamos a enviar al paro a los funcionarios que no saben escribir valencià. Mire, ho va dir el conseller i li repetís jo. Senyores i senyores diputados. Això és un problema generacional. Mire, fa 16 anys el govern del Partit Popular ha apostat per la defensa de la nostra llengua. Ha apostat en l'educació, en el col·legi, a començar per els més xicotets, per els nostres fills. I vaig a dir-li una cosa, l'èxit de la nostra política lingüística es pot veure així. Marina Biol, Mireia Mollà, vostès són fills de la política lingüística del Partit Popular, per això ho paren tan requete bé. Sou fills de la política lingüística del Partit Popular. Por favor, Mireia Mollà. Que l'ensenyament, el coneixement, la formació és fonamental. Vull felicitar a la comunitat. Ha dit filla lingüísticament, no políticament, que això és un defecte que té vostè. Mire, conforme li va dir el conseller, és un problema generacional. Gràcies a la política lingüística del Partit Popular, els xiquets van, quan siguen funcionaris, podran parlar, escriure, com molta gent no sap en l'actualitat. I li demano un poquet de paciència, gràcies, perquè anem a fer bon camí i anem a aconseguir-lo. I simplement dir-li que no poden convertir...